L'argumentació és el gènere rei de l'oratòria. Quan parlem davant dels altres, a vegades narrem fets que han passat o bé expliquem uns conceptes, unes idees. Però el que més ens interessa és quan volem convèncer els altres d'alguna cosa, defensem les nostres idees, les nostres opinions, i ho fem presentant arguments ordenadament. L'argumentació és la màxima expressió de la capacitat oratòria de poder parlar davant d'un públic per convèncer-lo. Per argumentar hem de tenir en compte, principalment, dos factors. En primer lloc és el contingut del que volem dir. Quin és el nostre objectiu? De què volem convèncer? Hem de pensar, i és molt important, que podem perseguir de convèncer, però a vegades es busca només de vèncer. N'hi ha prou aconseguir guanyar aquella votació, que els altres facin el que tu els proposaves de fer. Però, naturalment, si pots convèncer i arribar-los en el cor i fer que realment s'adhereixin a la teva posició, és molt millor. Hi haurà una proximitat humana que us acostarà més com a persones i farà el projecte molt més sòlid. En l'argumentació també és molt important el to. Quan defensem punts de vista és molt fàcil que ens sentim implicats personalment, que les persones amb qui debatem també tinguin aquesta implicació i que, finalment, es puguin produir algunes topades, alguns desacords. S'ha de vigilar molt quan arriba aquest punt. Hem de conservar la calma, hem de conservar el bon to, el respecte per als altres. Diu la dita, tothom és controlat fins que es posa nerviós. Vigilem de no posar-nos nerviosos en l'argumentació. Una argumentació s'estructura com qualsevol discurs oral en públic en tres parts: introducció, desenvolupament i conclusió. Recordeu, el número 3 és el número màgic. A la introducció hem de presentar la tesi principal, allò que defensarem, la nostra opinió fonamental. I aquesta tesi se subdividirà en apartats en el desenvolupament. Aquests apartats en l'argumentació són els arguments, lògicament. El nombre ideal, també, 3. Millor 3 arguments que 4, millor 3 que 2. És la nostra xifra màgica, és la nostra estructura cognitiva mateixa que ens ho demana. Cada argument ha d'anar acompanyat per justificacions, dades, elements que li donin suport i que el consolidin. Imaginem que volem anar de viatge. Pot ser argumentant en família, pot ser en una classe, en un viatge de final de curs, pot ser en un viatge d'empresa. I estem argumentant a quin lloc haurem d'anar. Aquest destí és el més indicat. Per quins motius? En primer lloc, perquè econòmicament té unes ofertes excel·lents. I aquí han de venir les dades sobre les ofertes. En segon lloc, perquè permet fer una visita cultural d'envergadura. I a continuació s'han de presentar les visites que es podran fer dins d'aquest element cultural. En tercer lloc, perquè també ens permetrà gaudir d'una estona d'oci, gaudir de la indústria de l'oci que hi ha al voltant dels viatges. I també hi ha d'haver una demostració d'allò que podrem fer en aquest lloc. Per a cada argument, unes dades, unes justificacions, uns elements sòlids, objectius, que permetin assegurar-lo i donar-li pes. Per acabar, la conclusió. En la conclusió, idealment, hem de reprendre la tesi inicial, però no ens podem limitar simplement a recordar-la, a fer un resum del que s'ha dit. El resum és la conclusió mínima, és el grau 0 de la conclusió. Per anar bé hi hem d'afegir algun element d'impacte, una citació, una pregunta retòrica, una crida al públic. Veureu, serà l'experiència més important de la vostra vida. Recordareu aquest viatge per sempre. Haurem gaudit i haurem après realment. O, com deia l'home savi, vivim-lo en el nostre temps d'oci, perquè l'oci, al final, és a tots el que més ens queda.
Bé, quan argumentem, el que procurem sobretot és ser lògics, però alhora també busquem connectar amb el cor, connectar amb les emocions dels que ens escolten. La combinació de lògica i emoció crea l'argumentació perfecta. Hi ha diversos tipus d'arguments. En tractarem a continuació, parlaré de 3. El primer és un argument de caràcter molt lògic. És l'argument que anomenem de causa a conseqüència. És a dir, hi ha uns fets, unes raons en el món que són les causes d'altres fets, altres coses que ocorren a continuació o altres enunciats que s'han de tenir en consideració. En l'exemple del viatge que teníem, aquest destí és el millor perquè és on podrem combinar millor una visita cultural i una visita de gaudir, d'oci. Veieu? Tenim la causa i la conseqüència. Té molta força lògica perquè és una de les relacions més sòlides que tenim en la nostra manera de pensar, que hi hagi alguna cosa que és la conseqüència d'una causa precedent. El segon tipus d'argument, en canvi, és de caràcter menys lògic. S'anomenen arguments quasi-lògics. És l'argument d'autoritat. És aquell en el qual no s'argumenta exactament el contingut que s'està dient, sinó que s'afirma que allò és cert perquè ho ha dit tal o tal persona que és experta en aquella qüestió. Fixeu-vos que es desplaça de la centralitat del tema que s'està tocant a l'autoritat, a l'expertesa de qui ho ha dit. És propi, com va dir Aristòtil en el món clàssic, s'ha de fer d'aquesta manera. Com diu el director, la directora general de la nostra empresa, perseguim aquests objectius. O fins i tot, com diu l'avi, la iaia, hem d'acabar sempre ben satisfets després de dinar. A qualsevol nivell argumentatiu utilitzem l'argument d'autoritat. En tercer lloc, hi ha l'argument del benefici. Cada vegada més subjectiu. El primer de causa-conseqüència era molt lògic. En aquest final, l'argument del benefici, el que fem és argumentar que allò és bo per a qui m'escolta, per a mi mateix, perquè en traurà un profit, en traurà un benefici. Aquest enfocament econòmic és el que necessita el nostre país perquè tots puguem viure d'una manera més plena, en pau i en prosperitat. L'argument del benefici porta a la subjectivitat. Hi ha un camí, una gradació, des d'allò que és totalment lògic, el que és quasi lògic, el que passa a ser, a vegades, totalment subjectiu. L'argumentació es mou en aquest marc, entre el que ens interessa a tots i comprenem per al pes mateix de les raons i el que ens interessa a tots perquè interessa a cadascú. En l'argumentació és molt fàcil desviar-se dels arguments principals. I a més, a vegades ho utilitzem fins i tot com a recurs, perquè moltes vegades és molt efectiu. Abans hem vist els tipus d'arguments, que són rectes, que són nets. La fal·làcia implica algun tipus de trampa. Hi ha un joc argumentatiu en què es busca una manera indirecta d'impressionar en l'ànim o en la ment de qui ens està escoltant. La fal·làcia es caracteritza de 3 maneres. O bé canvia el focus, estàvem mirant aquest element i a continuació centrem la mirada en un altre, o bé implica les emocions, anem a buscar directament allò que fa tremolar, que fa vibrar, fins i tot la víscera, a vegades, del públic, del poble, i en tercer lloc hi ha la fal·làcia que tergiversa, que capgira, que força l'argument. En veurem 3 de fal·làcies perquè pugueu veure una exemplificació del que estem dient. En primer lloc, hi ha la fal·làcia ad hominem o ad personam, que és, de fet, la que té la correspondència, consisteix en la correspondència de l'argument d'autoritat que hem vist anteriorment. Per la fal·làcia ad personam
no argumentem sobre el tema que s'està tractant, sinó que el que fem és desviar-ho cap a la persona que ho ha pronunciat. És a dir, matem el missatger. Culpem el missatger. Qualifiquem el missatge segons la persona que l'ha dit. Josep ha dit que tal... Mira, escolta, Josep ja m'ha enganyat moltes vegades. Digui el que digui, per mi no té credibilitat. Però estàvem discutint aquell tema. No, per mi no té credibilitat. Estem desviant cap a la persona. Aquesta és la fal·làcia ad hominem. En segon lloc, hi ha la fal·làcia que s'anomena ad baculum, les fal·làcies tenen nom llatí, que significa la fal·làcia del bastó. És la fal·làcia que invoca el poder, invoca el càstig, invoca la llei, invoca la pena, la punició, com a argument per fer o no fer, per defensar o no defensar una idea. Escolta, no aparquis aquí, que està prohibit. Bé, escolta, no ho faré, però és que no hauríem de parlar, és que el cotxe posat aquí no fa cap nosa, es veu perfectament, no perjudica els veïns, no perjudica la comunitat, per què no s'ha d'aparcar aquí? Escolta, ho diu la llei, no veus el rètol? Escolta, si aparques aquí et multaran i ja està. És el debat socialment etern entre el que fixa la llei i els marges i la discussió sobre la transformació de la llei mateixa. En tercer lloc, tenim la fal·làcia que més va al sentiment de la col·lectivitat. És la fal·làcia anomenada ad populum, del poble. És aquella que apel·la als sentiments d'identitat de grup, de pertinença i alhora als sentiments de supervivència, als sentiments de progrés personal. És típica en l'argumentació xenòfoba. Hem de defensar el pa dels nostres fills, els de casa primer. I amb arguments d'aquest tipus s'està desviant del tema central que es planteja per anar a buscar l'emoció, la pertinença i, desgraciadament, moltes vegades l'exclusió. Les fal·làcies són armes molt poderoses. A vegades, sense mala intenció, fins i tot les utilitzem en converses quotidianes, en la discussió familiar entre els pares, els fills, els germans, la parella. També, naturalment, en el món de l'empresa, en el món de l'ensenyament i en el món de la política. En el discurs públic és molt important detectar la fal·làcia perquè no ens enredin i també no practicar-la per no fer mal, per no fer-nos mal a tots com a conjunt, com a societat.